El delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, ha fet balanç de la legislatura quan ja hi ha data d'eleccions per al proper 12 de maig. Salvador ha defensat que aquest mandat del territori ha guanyat en oportunitats i ha destacat projectes com el creixement del polígon Catalunya Sud o l'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Escènia. És divendres 15 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Els alumnes d'Amposta reivindiquen la necessitat d'estalviar aigua i ho han fet penjant una pancarta amb el lema "Gota a gota, l'aigua s'esgota" en un pont de la ciutat. S'incrementa un 23% el nombre d'actuacions en català dels advocats del torn d'ofici. El programa del Consell d'Advocacia Catalana i el Departament de Justícia han fet augmentar la presència de la llengua pròpia des de 2021. L'Ajuntament de Ràfels presenta la maqueta del vaixell El Formidable, un vaixell francès del segle XVIII amb 4 metres d'alçada i 3,5 de llarg, que a partir d'ara es podrà veure a l'església de la localitat gràcies a la donació de l'artista Manel Sánchez. El Fort dels Sabers de Forcall continua amb la seva activitat. Aquesta setmana, Montaller per aprendre a fer bolo. La carnissera Conxita Blasco ha estat l'encarregada de dur endavant el taller. El delegat del govern a l'Ebre ha afirmat que la gent del territori té més oportunitats ara que fa 3 anys amb la feina que el govern català ha fet durant aquesta legislatura. Albert Salvador ha destacat actuacions com l'estratègia Delta o el creixement del polígon Catalunya Sud. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre ha fet balanç de la legislatura quan ja hi ha data d'eleccions per al pròxim 12 de maig. Albert Salvador ha defensat que durant aquest mandat el territori ha guanyat en oportunitats. Han suposat en menys de 3 anys un pas endavant importantíssim per a les Terres de l'Ebre. Estic absolutament convençut que avui la gent de les Terres de l'Ebre té moltes més oportunitats que no tenia fa 3 anys. S'han sentat unes bases que és un punt de no retorn claríssim. És a dir, a mi no se m'acut que, sigui quin sigui el govern que es configure, no se m'acut que tiren enrere, perquè voldria dir tirar enrere. Salvador ha destacat alguns projectes que el govern republicà ha impulsat al territori, com el creixement del polígon Catalunya Sud o l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta. Però una de les actuacions que ha remarcat és l'impuls de l'estratègia Delta i el consens entre les administracions catalana i espanyola. Els alumnes de 9 centres educatius d'Amposta han reivindicat la necessitat d'estalviar aigua. Ho han fet penjant una pancarta amb el lema "Gota a gota, l'aigua s'esgota" en un pont de la ciutat. Gota a gota l'aigua s'esgota. Aquest és el lema de la pancarta per reivindicar la necessitat de fer un consum responsable d'aigua per evitar episodis de sequera que alumnes de 9 centres educatius d'Amposta han penjat en un pont de l'Avinguda Santa Bàrbara. El professor de l'Institut Montsià, Àlex Anguera, ha explicat que tots aquests centres tenen el segell d'Escola Verda i han realitzat diverses accions amb l'objectiu de conscienciar sobre l'estalvi d'aigua. L'objectiu és molt clar, que gota a gota l'aigua s'esgota, que bueno, estem en una emergència climàtica en la principal agravant, que no plou. I quan plou, aquests dies ha plogut molt poca quantitat. Llavors, la gent ha d'estalviar aigua en la mesura que sigui possible. Els alumnes ho tenen clar. Cal estalviar i no malgastar un recurs tan preuat com és l'aigua. Intentar disminuir de que caigui menys aigua. Hem vingut a penjar la pancarta, que era una rima de "gota a gota l'aigua s'esgota", per pues, ensenyar a la gent que no s'ha de malgastar l'aigua. Pues és molt trist que l'estiguem gastant tan innecessàriament i que hem de fer alguna cosa urgentment. Hi ha molts problemes en l'aigua a Catalunya, cada vegada hi ha més sequeres. Trobo que pues, conscienciar més a la gent de que hi ha aquests problemes pues, ens podrà ajudar més. I si cada un fiquem el nostre granet de sorra, pues, podem arribar a algo més gran. Nos hem mal acostumbrat a gastar molt d'aigua i la gent jo crec que pensa que aquest problema l'afectarà pues, a les generacions
molt futures. A la meva família, per exemple, que és agricultora, afecta molt a l'hora de treballar en l'arròs i en plantar, perquè és que no hi ha aigua, quasi. També ens donen consells per estalviar aigua en les nostres activitats quotidianes. Quan trec la taula no faig el prelavat, quan me rento les dents no engego el grifo antes de agarrar l'aigua, no m'omplo la banyera, no, faig a la dutxa. Iniciatives de gran valor per conscienciar la ciutadania de la necessitat d'estalviar i modificar els hàbits perquè tothom pugui disposar d'aigua. Les instal·lacions públiques s'han d'adaptar a les noves normatives. Les piscines municipals en els darrers anys han hagut de fer diverses actuacions per adaptar-se. La de Ares del Maestrat ja ha actuat per a complir la normativa contra la legionel·la. L'Ajuntament d'Ares ha emprès les obres d'adequació de la piscina municipal per tal d'adaptar-les a la normativa de prevenció i control de la legionel·la en espais municipals. Així, la brigada municipal està treballant en el canvi d'instal·lacions per tal de garantir aigua calenta i freda. L'actuació s'ha finançat amb recursos municipals. Hemos adaptado lo que es el sistema de grifería a la nueva normativa de la legionela. ¿Vale? El agua caliente tiene que estar a más de 50 grados para evitar infecciones. Eso no lo cumplía con el termo anterior. Hemos cambiado lo que es, como podéis observar ahí, lo que son los grifos. El termo también se ha cambiado por otro de más potencia y se ha adaptado pues de lo que son los lavabos, servicios, a la nueva legislación, a la nueva normativa. Les millores continuaran en la part exterior de la piscina un cop passen les vacances de Semana Santa. Se renovarà el césped artificial i el vallado pues se volverà a cobrir para la intimidad de los usuarios. L'Ajuntament treballa per a tenir-ho tot preparat per a l'estiu, però si no plou i no es resol la situació d'escassetat d'aigua que pateix Ares, la piscina municipal enguany no podrà obrir. No s'utilitzaria perquè, com ja us he comentat més d'una vegada, llevamos con cubas desde noviembre. ¿Vale? Perdón, este agua es el del año pasado. Si llueve, la cosa vuelve a la normalidad. Mira, hemos adaptado la piscina, todos contentos y a refrescarnos. En el caso hipotético de que siguieran subiendo cubas al pueblo, la piscina no se utilizaría. Entre el 2015 i el 2017 es van registrar 1.023 càncers anuals a la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. Són una mitjana de 595 en homes i 428 en dones i un 65% dels diagnòstics es va fer en pacients amb més de 65 anys. A les Terres de l'Ebre durant el trienni 2015-2017 van morir una mitjana de 457 persones cada any a causa del càncer i les estimacions d'aquest any és que morin unes 432 persones a la regió sanitària. Tot i això, la taxa de supervivència va ser del 59,3% i ha augmentat respecte al trienni anterior. El càncer colorectal és el més freqüent a l'Ebre, amb 172 casos anuals diagnosticats, seguit del càncer de mama, pulmó, bufeta urinària i pròstata. Què és el diagnòstic precoç? No? Intentar participar en els programes de diagnòstic precoç, que sabem que un cop no podem, ja no hem pogut evitar l'aparició del càncer, sí que el que podem evitar és que aquell càncer sigui la causa de la mort i que hi puguem sobreviure més temps. No? I ara per ara tenim tres programes, el de mama, mitjançant les mamografies, el de còlon i recte mitjançant el test de sang oculta en femta i el de coll uterí mitjançant la citologia, no? Cervicovaginal. L'Eulària de Cintorres del CRAS El Umbres ha organitzat aquest dijous un taller dirigit a les famílies en el qual s'ha tractat la importància del joc en l'aprenentatge. Des del centre consideren la importància de que els pares i mares coneguen que el joc té múltiples beneficis i que jugant sí que es pot aprendre. El CRAS El Umbres, a través de l'Escola de Famílies, organitza periòdicament xerrades i tallers en funció dels interessos i preocupacions que es tenen sobre els infants, tenint en compte la seva edat. Aquestes experiències enriquidores permeten ajudar tant a les famílies com a l'equip docent a acompanyar-los en el seu procés d'aprenentatge. Seguint aquesta línia i dintre de les accions que es duen endavant en el nou Consell de Salut Comarcal, l'Eulari de Cintorres ha acollit un taller on el joc ha sigut el gran protagonista. Bé, estem enfocats per a les famílies
i el que anem a tractar en ell és la importància del joc en l'aprenentatge, ja que té múltiples beneficis i pensem que jugant sí que s'aprèn. L'objectiu del taller és que les famílies aprenguin noves coses a la vegada que gaudeixen de l'activitat i és per això que no tot està teòric. Serà una miqueta de pràctica i un poc de teoria. Val? Després sí que hem preparat també un xicó de berenar per a les famílies i res, esperem que s'ho passin molt bé i poder fer algun taller més avant. Amb aquest taller, els pares i mares dels alumnes de Cintorres han pogut comprovar de primera mà que el joc té múltiples beneficis i que jugant sí que es pot aprendre. Des del centre estan treballant ja en noves propostes adreçades a les famílies atenent els seus interessos i preocupacions. I avui ens parlem del bol o un producte que de ben segur han tastat alguna vegada, però si no és així, Conxita Blasco, de la carnisseria Vicente de Forcall, ens dona tots els detalls. El bolo és un producte elaborat a partir dels ingredients de la matança del porc, típic dels pobles de la comarca dels Ports i també de Terol, un producte artesanal que s'elabora des de fa més de 200 anys i que amb la pèrdua de tradicions, com la matança, va anar desapareixent. Tot i això, encara hi ha carnisseries, com per exemple Carnisseria Vicente de Forcall, que en fan i per apropar la seva recepta a tot el món, han estat els encarregats de dirigir el nou taller del projecte El Forn dels Sabers, el qual ha tingut molt d'èxit. Pues mira, han hi hagut 20 persones apuntades que, perquè han ficat un límit, si no n'hi ha ben més. La cosa era fer algo típic d'ací del terreno, no? Entonces, pues, vam decidir de fer bolos. Per què no mos fas bolos? Vale, pues, va ser que era una mica complicat perquè els bolos jo els volia fer després de fer nosaltres la carnisseria les botifarres, perquè aprofitem el caldo de fer la botifarra per coure el bolo i tot això. Entonces, n'hi havia que organitzar-lo de tal manera de que jo haguera pogut, el meu home haguera pogut fer botifarres i tindre els ingredients per fer lo dels bolos, claro. L'elaboració del bolo és senzilla, però requereix temps, ja que la ceba i l'arròs s'han de coure el dia d'abans. El dia següent, entonces fa les botifarres. Què passa? Que, claro, no pots fer-les al mateix moment que ho has cuit, perquè si no, si ho fiques en calent la sang, pues, se te quedaria collada, no? Entonces, pues, ja fa les botifarres i en eixa pasta de que fa botifarres la certa quantitat, pues, te deixes una quantitat X, la que vulguis, pues, jo he calculat perquè mos isqueren tants bolos a cada una, te deixes una quantitat de pasta d'arròs, ceba, porta la sal, la canella que li fiques, tot això, te deixes una quantitat de pasta per fer els bolos. Entonces, aquesta pasta l'he portat així i així pues, l'hem repartida entre diverses safetes. Què fem? Per fer bolos li añadim més sang i li añadim una miqueta més d'espècies, perquè la sang no té sal, entonces si no mos quedarien sosos. Finalitzat aquest procés, només cal coure'l i controlar que estiga prou cuit, una tasca que també té el seu truc. Deixa el punxó en sang és que no està cuit, però el més eficient és, quan ja te pareix que està cuit, perquè agarros un bolo i el tallos no passa res, talla-lo pel mig. I una vegada que el talles pel mig, tu ja veus si el cor del bolo està cuit o no. Si li queda un tros que té color roig, que té sang, és que no està prou cuit. Quan ja està tot en negre, és que el bolo ja està cuit. El taller ha servit per a aprendre com es fa el bolo típic de la comarca dels Ports, però també per conèixer altres variacions d'aquest producte. I és que, com en tot, cada casa té la seva manera de fer les coses. Ens ho hem passat bé, ens ho hem passat bé. Ha sigut una cosa recreativa, hem deprès, jo també he deprès, perquè m'han dit una forma de fer-los, que jo, bueno, de fer-los, el que era fer-los tot, sí, però segur que a casa, que jo això no ho he vist a casa, els passen, en vez de passar-los per la farina perquè no t'embruto ni no s'enganxen, diu que els passen per sang també. Altres maneres de fer bolos, totes elles vàlides i igual de bones, tan bones com el resultat dels més de 100 bolos que van elaborar en el taller del Forn dels Sabers i que després cada participant es va poder endur a casa per a compartir en la família. El nombre d'actuacions en llengua catalana al Torn d'Ofici s'han incrementat un 69% en els dos últims anys i arribar a la xifra de 12.639 actuacions al 2023, unes 5.000 actuacions més que al 2021. Les dades s'han donat a conèixer aquest divendres en el transcurs de la 15a jornada sobre l'ús del català a la justícia, organitzada pel Consell de l'Advocacia Catalana al Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa.
L'augment de les intervencions d'ofici fetes en llengua catalana l'han atribuït al programa de foment del català impulsat entre el Consell i el Departament de Justícia. Segons han indicat, actualment un de cada cinc advocats de torn d'ofici està inscrit al programa. Una de les finalitats d'aquesta jornada precisament és si dotant econòmicament determinades actuacions, és a dir, si incentivant econòmicament per part dels poders públics l'ús del català, podem aconseguir revertir, millorar, aconseguir millors resultats. I nosaltres, des de l'advocacia catalana, podem dir des del nostre punt de vista que tenim exemples en què sí que, quan s'han posat diners, com per exemple està sent ara el Pla de Foment de la Llengua pel torn d'ofici, on estem aconseguint millores i més actuacions, més advocats que fan servir el català, o en altres èpoques, quan s'han fomentat oficines judicials que poguessin parlar en català, o quan s'han fet beques per jutges perquè en la seva formació facin servir el català, podem aconseguir resultats. La nostra llengua materna és el català i volem comunicar-nos davant dels jutges i de les jutgesses i els magistrats i les magistrades en català, i que sembla que és bastant inviable perquè la gent no ho fa. La gent no ho fa perquè suposo que té temor a patir, de dir, bueno, si ho fem en català potser no ens entenen, o simplement perquè és millor que la llengua siga la castellana. Nosaltres volem lluitar contra això i el que volem és que el català siga una llengua on se parli al 100%, evidentment, als jutjats, però almenys en un percentatge important. Tortosa serà la seu del 7è Fòrum de Cultura i Ruralitats que organitza el Ministeri de Cultura. Així ho ha anunciat avui el ministre Ernest Urtasun en una visita a la ciutat. Amb aquest fòrum es vol proposar una reflexió al voltant de la idea de la cultura com un lloc de trobada, intercanvi i transmissió de sabers, aprofundint en les transformacions de les zones rurals. La trobada aplegarà mig miler de persones d'arreu de l'Estat. El Ministeri de Cultura ha escollit Tortosa com a seu del 7è Fòrum de Cultura i Ruralitats, que serà entre els dies 4 i 6 de juny. El ministre de Cultura, Ernest Urtasun, ho ha anunciat avui des de Tortosa amb un acte a l'Auditori Felip Pedrell. La intenció és fer debats en xarxa, programació artística i plantejar espais formatius, la capacitació del sector professional i també l'articulació d'escenaris de futur per al sector i la ciutadania. Però l'objectiu final és garantir el dret a la cultura a tot arreu, també als territoris rurals. Una trobada, doncs, que té com a objectiu principal la que és una de les línies mestres del Ministeri que tinc l'honor de dirigir i que és la garantia dels drets culturals. L'objectiu de que tothom, independentment del seu codi postal, tingui dret a accedir a la cultura, el dret a crear, el dret de participar en la vida cultural del seu territori, un dret que volem portar a cada racó d'Espanya i, per tant, també a cada racó de Catalunya. Aquest fòrum, com sabeu, forma part del programa Cultura i Ruralitats, que és una de les línies de treball específiques que estem duent a terme per garantir precisament aquest dret. El programa d'esta 7a edició abordarà qüestions com el canvi climàtic, la biodiversitat, el sector primari, el paper cultural i mediambiental de les conques fluvials o les formes de la gestió de l'aigua. A més, comptarà amb la col·laboració de festivals de les Terres de l'Ebre. Des de Tortosa, des de les Terres de l'Ebre, volem felicitar el Ministeri de Cultura per aquesta iniciativa d'apropar la cultura a totes les zones del país, a les zones rurals també, com un element de dinamització i també que facilite el reequilibri territorial, que sempre ha estat una demanda del nostre territori. Perquè la cultura no s'ha de desenvolupar només a les grans ciutats, sinó que ha d'arribar al conjunt de la ciutadania i, per tant, també a poblacions petites o mitjanes i, per tant, també a indrets com les nostres comarques. Aprofitant la visita, l'alcalde i el ministre han celebrat també la inversió que farà el Ministeri de Cultura per ampliar l'auditori. Se tracta d'una actuació que respon a la necessitat de fer créixer aquest equipament amb l'habilitació d'una tercera sala intermitja que també podrà acollir nous actes de nous formats. Un auditori que, com molt bé ha dit l'alcalde, es produirà una ampliació també amb el suport del Ministeri que tinc el plaer de dirigir amb una subvenció de més de 2,5 milions d'euros. Les activitats del fòrum se desenvoluparan principalment a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, però que també s'expandiran al Museu o a l'Escola d'Art i Cultura de la Diputació. 4 metres d'alt per 3,5 de llarg és el que mesura la nova obra d'art exposada a l'església de Ràfels. Parlem de la maqueta d'un vaixell francès del segle XVIII, El Formidable, un treball que consta de tots els detalls i que a partir d'aquest diumenge i gràcies a la donació de Manel Sánchez, l'autor del projecte, podrà ser visitada.
Ràfels disposa d'una autèntica peça de museu, la maqueta del Formidable, un vaixell francès del segle XVIII. Esta obra d'art mesura 4 metres d'alt per 3,5 de llarg i a partir d'ara es podrà veure a l'església de la localitat gràcies a la donació de l'artista Manel Sánchez. Quan ja va veure les dimensions del barco, de lo que estava construint i tal, pues un dia me va comentar, diu, escolta, mira, jo tinc la voluntat de poder acabar això i donar-ho a l'Ajuntament de Ràfels. I l'Ajuntament de Ràfels, pues bueno, és un orgull poder tindre una peça de museu d'aquestes dimensions, d'aquestes característiques i d'aquest valor. Més de 10.000 hores de treball durant els últims 4 anys és el que li ha costat al maquetista fer este vaixell. L'artista del Formidable, provinent de Barcelona, ha volgut regalar la seva última obra a Ràfels, amb agraïment de l'acollida i l'efecte rebut per la gent del municipi. Jo faig els barcos per divertir-me i quan s'acaba una diversió perquè el barco s'ha acabat, tinc que treure'm el de sobre per fer-ne un altre, perquè si no ja no puc continuar divertint-me. I aleshores pues, aquest barco, que és l'últim que he fet i que penso jo que no en faré cap més, pues, el vaig oferir aquí al poble per si el volien i van quedar encantats. El barco té unes mesures que són també formidables i és per això que ha estat molt difícil tant la seva construcció com trobar un espai per a la seva exposició. El vas començar a construir a la seva casa i va arribar un moment pues, que inclús va tindre que tirar un tabic de casa per que li cabigués. Ja veiem que seria difícil a la ubicació. Entonces, claro, el que volíem era un puesto que el poguéssim ubicar i que pogués estar a disposició de la gent, perquè ubicar un puesto que estigui tancat i que no se pugui veure tampoc té cap sentit. Entonces, bueno, al final va haver una proposta de ficar-la aquí. La maqueta, ubicada a l'església de Ràfels, està exposada dins d'una vitrina i disposarà de cartells informatius, així com d'un vídeo sobre el procés de creació realitzat a través de fotografies. Estic content perquè bueno, han fet un treball de categoria, la vitrina és de molta qualitat i l'han posat en un puesto pues, destacat, que no està posat a qualsevol lloc, i està posat en un puesto que amb molta bona presència i que es pugui ser admirat per tota la gent que vingui a Ràfels a veure l'església i també a veure el barco. Esta és una autèntica obra d'art d'un valor incalculable i tot un atractiu pel municipi. La gran maqueta del Formidable ja es pot disfrutar a l'església de Ràfels. Ara els esports, perquè diumenge al matí es disputaran les finals del segon torneig del circuit Audi Padel Series que s'està disputant a les instal·lacions de l'AIG Padel Amposta Indoor. La competició ha congregat a 120 parelles dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i en segona i tercera. Estela Boils, treballadora de l'AIG Padel Amposta, valora la setmana i fa una crida a l'afició per a que vagi a presenciar la fase decisiva del torneig. La setmana ens està anant molt bé, la veritat, han ficat moltes partides de totes les categories i estem molt agraïts del públic que estem tenint i dels jugadors, que esteu creant un molt bon ambient dins del club. Vos volem dir que vinguéssiu a disfrutar del pàdel, la veritat, més que ara el fin de setmana tindrem un pàdel més triat, que diguéssim, en tindrem parelles pues, que estan arribant a les finals i que realment pues, gaudireu d'un bon pàdel. I fins ací l'informatiu al dia Territori Senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 15 de març. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.